Anem, anem a la piscina, és hora de fer xip-xap. 29 de setembre començarem piscina. Farem igual que l'any passat, l'únic que ens acompanyarà la Judit. Amb el banyador posat. I amb el gorro d'aigua. amb unes ulleres. amb unes xancles a la nostra mira. Amb la tovallola per aixugar-nos. Amb el sabó, però no pel cabell, que no són esmo. I com fa tan fred, ara les noies tenen que portar un gorro. Nenes, surem com els aneguets. Al fons serem com balenes, per sota com els peixets.